simbòlica aquí a Altafulla. El republicà Jordi Moliner, actual portaveu de l'EIN a l'Ajuntament d'Altafulla, compartirà candidatura a l'alcaldia amb l'actual regidora de l'Esquerra independentista, Alba Muntades, si aquest diumenge els ciutadans d'Altafulla validen la proposta en unes eleccions primàries al municipi. Els independentistes altafullencs aposten per un nou model d'alcaldia compartida per trencar amb els lideratges individualistes. En un poble, el nom de l'alcalde i el pes de l'alcalde sempre són molt importants. Totes les polítiques que es fan al poble s'associen amb la figura de l'alcalde. Nosaltres volem trencar una mica aquesta idea que no és així, sinó que darrere l'alcalde hi ha un equip. I en aquest cas, inclús la pròpia alcaldia seria un equip. I no un equip qualsevol, sinó un equip amb un home i una dona. Malgrat això, l'ordenament jurídic actual no preveu l'opció de l'alcaldia compartida, però sí la delegació de competències. Sí que és veritat que el que pretenem fer és innovador. Sí que hi ha altres exemples a altres països, i el que seria ser casa des del ple triaria en cas que l'EIN guanyi les eleccions, que anem a això, formar un equip que guanyi les properes eleccions municipals per fer un canvi republicà al municipi. Doncs en cas de que guanyi aquesta candidatura republicana, doncs el que es faria sí, es triaria un candidat a l'alcaldia, però seria un acte bastant, bàsicament, per seguir la llei. Acte seguit el que es faria seria una delegació de competències. La proposta haurà de rebre, però, la majoria de vots al procés participatiu d'aquest diumenge. La coalició d'Esquerra Republicana amb l'Esquerra Independentista per les eleccions municipals d'Altafulla l'ha obert no només a militants i simpatitzants, sinó a tots els veïns del municipi.